creyent, ya no creo en base. Lo que més me fot de sa gent que dormen al carrer és que li fan creure que sa culpa la tenen ells. Els retraten com el fent d'aquesta societat i no per tenir més dopers tens més dignitat. I tu que creu que roben i destrossen el paisatge, els que de veritat ho fan duen traje i corbata. Si no mira mates, na Munana Martina són els més lladres de Mallorca i ningú diria. I avui és qui posia pels que volen sortir el sol des del banc del parc, des de davall un pont. És fort tenir una família però no sabré on, que només quedi botella de ron i un record. Es mort el seu sentiment, la gent ja no creu en ells, que no estan capacitat per fer feina, però nosaltres no els hi donem oportunitats, i no per experiència sinó per la seva apariència. Saps, cansat de ser etiquetats com dels fets socials, com deia Marx, perquè no tots som iguals, perquè no tots tenim dret a una vida digna, i que avui ningú hagi de menjar de lo que qualcú tira. Supermercats estan plens de consumir, i per això avui viu al carrer la família d'una peixeteria, baratant el cos del treballador, fent un genocidi a totes les nostres tradicions. Funció de polítics, no sé quines són, només fa més pobres els pobres que ja ho són. I això no ho vol tu, ni ho vull jo, però ningú lluita per ells, ni tampoc per evitar-ho. Jo troc que hauríem de sortir al carrer, cridar que tenir un sot i les un dret humà, deixar de costar tant d'enganyar i repartir entre tot lo que tenim en aquesta societat. Jo troc que hauríem de sortir al carrer, cridar que tenir un sot i les un dret humà, deixar de costar tant d'enganyar i repartir entre tot lo que tenim en aquesta societat. Jo estic cansat de sentir que els indigents roben, si així fos ara no passarien fa, no ho trobes? L'escola els posa de exemple com si fossin un fracàs, però ells no tenen culpa, tothom se pot equivocar. Lluitar per la vida de sa seva dona, un càncer, un disgust, un amor que te traïciona, la mare dels teus fills que te lleva tot lo que tens. Són mil motius per avui troba-te en el carrer, i l'iglesia va de solidari, és tot mentida, se gasten dobbers amb el papa i amb porqueries, guerres a l'Orient financiades per nosaltres, de mentre aquí retallada et seguretat social privada, engana el teu subconscient, digues que no hi ha altra sortida, que és l'únic camí. Mentre el ric se fa més ric, el pobre més pobre, i els drets humans queden encancats entre ses rogues. Yeah. S'està dedicat a totes aquelles persones i famílies que els hi costa passar més, aquells que dormen en el carrer i encara així diuen visca Espanya. Els hi fan creure que sa culpa la tenen ells, que són un fracàs, la culpa la té el sistema, sistema capitalista que se trata de menjar els més petits. Penseu-ho, per favor. Jo troc que hauríem de sortir al carrer, cridar que tenir un sot i les un dret humà, deixar de costar tant d'enganyar i repartir entre tot lo que tenim en aquesta societat. Jo troc que hauríem de sortir al carrer, cridar que tenir un sot i les un dret humà, deixar de costar tant d'enganyar i repartir entre tot lo que tenim en aquesta societat. Ta societat, ta societat, el pobre més pobre, mentre el ric se fa més ric, el pobre més pobre.